D'altra banda, dir que el portaveu del Partit Popular a Viladecans, Sergio García, també considera molt important que les entitats i els partits polítics tinguin un lloc en la Fira de Sant Isidre. Escoltem Sergio García. ¿Pagan bien? Vale, pues sería un poquito hablar de la feria de este año, un poquito qué os parece, qué valoración hacéis por parte del Partido Popular. Hombre, la valoración buena, una vez más, es toda la sociedad, todos los comerciantes, todo el asociacionismo de Viladecans, una vez más están aquí, estamos todos juntos, donde todos los ciudadanos de Viladecans nos podamos conocer unos a otros, sobre todo los que no están, normalmente no se mueve mucho por aquí. Sabemos que Viladecans es una ciudad pues que la mayoría de la gente trabaja fuera y la gente más viene a dormir, ¿no? Y es bueno que en un fin de semana pues todo el mundo nos pueda conocer, tanto a nosotros como formaciones políticas, como todas las asociaciones y como comercios, muchos comercios que hay aquí en Viladecans. El portaveu de Ciutadans, Partido de la Ciudadanía, David Chacón, també ha valorat la Fira de forma positiva, un certamen que permet a les associacions donar a conèixer la seva activitat. David Chacón fa una crida als ciutadans per tal de que es passin pel Parc de la Marina. El año ha mejorado considerablemente respecto con el año pasado, hay más casetas, yo veo más representación de las entidades y veo una feria que se ha organizado ya conociendo mucho mejor el espacio que se estaba haciendo en el Parque de la Marina, mucho más organizado, una presencia más importante de lo que viene a hacer las asociaciones, algo más comercial, también es cierto que se han puesto más casetas comerciales. Bueno, ahora estos 2 días que tenemos vamos a ver todo cómo evoluciona, si realmente los ciudadanos pues agradecen este cambio y esta mejora viniendo, aunque bueno, tenemos un tiempo bastante complicado y no sé si los ciudadanos querrán acercarse hasta aquí. El regidor de Convergència i Unió, Carles Lozano, també es mostra satisfet per l'estructura de la Fira de Sant Isidre, un certamen on tothom pot dir la seva i pot donar a conèixer els seus projectes i activitats, com és el cas dels diferents partits polítics que compten amb un estant a la Fira. Escoltem Carles Lozano. Bé, la Fira és molt entranyable perquè permet veure les entitats el que fan, moltes persones privades, doncs coses que fan en el seu temps de lleure o professionalment i que no tindrien ocasió sinó de fer-les, de donar-les a conèixer a tota la gent. També serveix perquè institucions com l'Ajuntament doncs donin a conèixer els seus projectes i amb això té molts mitjans per fer-ho, i que partits que estem a l'oposició com Convergència i Unió, que no tenim tants mitjans, doncs des del nostre estand convidem a la gent a que hi vingui a explicar les nostres propostes respecte a serveis socials i sanitaris que creiem que hem de millorar, respecte a diferents necessitats de la ciutat, i en aquest cas nosaltres el que hem fet és una revista que estem repartint aquests dies que explica les nostres reivindicacions i com creiem que es pot fer per millorar Viladecans. A banda dels partits polítics de Viladecans, la inauguració d'aquest matí de la Fira ha comptat amb la presència d'altres personalitats polítiques d'altres poblacions. És el cas de la regidora delegada de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Gavà, Laura Barrufet. Per la regidora gavanenca, la Fira de Sant Isidre té moltes similituds amb la Fira d'Espàrrecs celebrada ara fa 15 dies. Escoltem Laura Barrufet. Doncs em sembla molt bé. Queda palès doncs, que tant Viladecans com Gavà tenim una tradició agrícola important, que moltes vegades compartim més del que sembla, ja que hi ha famílies que porten aquí paneres o porten aquí producte que també porten a Gavà, i jo crec que és interessant veure com a una ciutat tan propera doncs encara podem mantenir estant tan a prop de Barcelona i estant en àrea metropolitana, doncs una fira com aquesta. En el marc d'aquesta Fira de Sant Isidre, els partits polítics de Viladecans informen als visitants dels seus projectes i actuacions que consideren són necessaris per la ciutat. La informació a Gavà i Viladecans. El Cúbic acull un any més l'edició de la mostra agrícola. A prop de 40 paneres ens ofereixen el bo i millor dels productes del camp de Viladecans. Dir que la mostra agrícola està dividida en 3 modalitats. Es tracta de les paneres de productes de qualitat i les artístiques de verd i artístiques de gra. Els pagesos ja fa setmanes, inclús mesos, que treballen en la confecció de la seva panera, un treball on hi aboquen esforços tota la família. Així ho destaca el president de la Cooperativa Agrícola de Viladecans, Carles Faura. Es valora aquesta edició, jo diria, altament positiva, tant per la seva participació, perquè ha sigut un any que hem pujat la participació, han arribat a 37 paneres. La llàstima ha sigut que a una última hora, per qüestió de transport, se li va fer malbé i no ha pogut aportar-la, però realment que valorem que aquesta pujadeta de 4 o 5 paneres més, que això continuï i que també els nous participants vagin agafant aquesta dinàmica
de poder participar en aquesta fira i també implicar-se, perquè no deixa de ser la participació conjunta de família sencera, no solament una persona, sinó l'equip que tens al costat de treball, que ara cada volta més tenim la dificultat als pagesos i les famílies de pagesos que són menys. Llavors resulta que per fer aquestes paneres tan de qualitat que realment són espectaculars i que són molt difícils d'aconseguir fer-les, i necessites també al costat que tinguis aquest apoyo de persones que et vagin netejant les cebes, que et vagin portant materials també de Gavà, de pobles veïns. Dir que en l'apartat d'artístic de llavor la guanyadora ha estat Montserrat Hidrac. Montserrat ha fet en Gepetto quan està pintant a Pinocho, un cop ja ha fet aquest ninot de fusta. Sobre els materials que ha emprat per fer aquesta panera ens parla la pròpia autora Montserrat Hidrac. Jo he fet un quadre de llavors que és el Pinocho, el Gepetto i el Pinocho. I amb quines llavors ho has fet? Doncs he utilitzat 21 classes de llavors. Arròs, tapioca, blat, moltíssimes. Llenties, i s'ha fet el que s'ha pogut. Doncs això has de buscar un dibuix o dibuixar-lo i després es posa damunt d'una fusta i ja és anar omplint i anar reomplint tot, posar cola i després una per una, llavor per llavor, anar col·locant. La segona guanyadora en l'artístic de llavor ha estat Josep Maria Déu, que ens representa un pagès amb els seus cavalls llaurant la terra. I la tercera premiada ha estat Cristina Domènech Magem, amb un quadre d'una noia davant el mirall. Pel que fa referència a la categoria d'artístic verd, el guanyador ha estat Albert Sánchez Castellví, amb la seva composició de Mortadelo i Filemón. La segona guanyadora ha estat Natàlia Perni, amb un quadre on es veu és un paisatge amb una masia i unes ovelles pastant. Sobre aquesta composició ens parla la pròpia autora Natàlia Perni. La casa la vam fer amb mallporro, hi ha patata també, el que són muntanyes, hi ha pepino, poma golden, coliflor també, el que són les ovelles, espàrrec blanc. No, complicat no, l'únic que preparar les coses, el que són el mollo, tot això, clar, has de tindre unes hores. Si treballes no ho pots fer i la veritat és complicat no, l'únic que és molt entretingut. I sort de la gent que t'ajuda, sobretot. Dir que en aquest apartat d'artístic verd el tercer premi ha estat per Oriol Blanco Faura. I d'altra banda, pel que fa referència a les paneres de qualitat, el primer ha estat els germans Domènech Magem. El segon premi se l'ha endut Agrícola Xim Xim. Un dels seus integrants, Mauri Bosch, ens explica com han fet la selecció dels diferents productes que podem veure a la panera. A la panera hi ha una representació de totes les fruites, més que fruites, les verdures que es cultiven al municipi de Viladecans. Que són des de tot el que són les verdures de fruit, com poden ser tomàquets, carbassons, esvergínies, les verdures de fulla, com poden ser els enciams, escaroles, cols, com hi ha les verdures d'arrel, els naps, les xirivies, les cebes, hi ha una miqueta una representació de tot. Dir que el tercer premi se l'ha endut en aquest apartat de paneres de qualitat Javier Calvet. A banda de les paneres, els pagesos participen en aquesta fira organitzant diferents activitats. Així, per exemple, podem veure davant de l'edifici del Cúbic una exposició de carros i tractors. Es tracta d'una exhibició de vehicles relacionats amb la tasca de pagès que pretén reflectir l'evolució que ha sofert al llarg dels anys la feina del camp. També davant del Cúbic els pagesos venen un lot de productes del camp a un preu de 3 euros. D'altra banda, demà tindrà lloc la habitual missa solemne. Després de la celebració religiosa es farà la benedicció dels tractors. Serà a l'església de Sant Joan a les 10:45 del matí. I d'altra banda, una de les novetats d'aquesta fira és el taller infantil Cuiners per un dia. Es tracta d'elaborar una amanida amb productes de l'horta local, una iniciativa organitzada per l'Ajuntament de Viladecans amb la col·laboració
col·laboració, evidentment, de la Cooperativa Agrícola de Viladecans.